Al Port de Tarragona, l'Ajuntament de Vilaseca i Repsol demanaran 260 milions d'euros dels fons de recuperació econòmica de la Unió Europea. Sota el nom de Calipolis Next Generation, han agrupat 11 projectes estratègics del sud de les instal·lacions portuàries entre Tarragona i Vilaseca. Es presenta com un motor econòmic per la recuperació del territori, encara que són projectes que ja estaven previstos. Els fons europeus tenen una doble incidència en això. Una, acceleració i concentració en el mateix moment de l'execució d'aquests projectes, un, i dos, que evidentment si compten amb fons europeus agafen una escala i una dimensió que es pot anar més enllà del que és allò el mínim essencial que es desenvolupi. Per exemple, permetria agilitzar el desenvolupament de la zona d'activitats logístiques. La sala ha de començar a construir-se aquest 2021 i es podria fer també en paral·lel amb la connexió amb la terminal intermodal de la Boella. També suposaria un impuls per la inversió més important de 86 milions d'euros per construir el contradic dels Prats. Els primers moviments pel futur tancament del port començaran l'any vinent i, a més de possibilitar noves àrees portuàries, també acollirà activitats socials. Des d'un punt de vista molt ambiciós, molt transversal i molt de recorreguts dels diferents itineraris, solàriums, hi ha alguna qüestió més també que s'està treballant. En l'àmbit industrial, Repsol millorarà la seva terminal marítima, aprofitant el tancament del port amb el nou contradic i, d'altra banda, incorporarà nous dipòsits enterrats per la fracció C4. El port de Tarragona deixaria de ser un port a mar obert per ser un port interior. Amb la fortalesa, la robustesa que això li dona a totes les operacions, al pantalà i a la millora en la seguretat de les operacions. En l'àmbit turístic i de la sostenibilitat, el paquet d'inversions contempla la recuperació de l'àrea de 37 hectàrees de la xarxa Natura 2000, la consolidació de la platja de la Pineda i la recuperació del passeig marítim i el fons marí. Finalment, aquesta suma de projectes del Calipolis Next Generation també inclou la digitalització del sistema per controlar el moviment dels camions i de la gestió dels accessos. La terminal intermodal de la Boella al Port de Tarragona passarà d'operar 20.000 vagons a l'any a 120.000 de cara al 2023. El fort creixement serà possible gràcies a l'acord de l'autoritat portuària amb Combi Terminal Catalunya, que invertirà més de 20 milions d'euros per millorar i operar a les instal·lacions del port. La terminal de la Boella ja està en funcionament amb 4 línies d'estàndard ibèric i europeu i llesta per operar amb trens de 750 metres i amb possibilitats encara per duplicar la seva capacitat. Aquestes instal·lacions i la seva situació estratègica al port ha fet decidir a la companyia CTC invertir en la millora de la Boella en lloc d'instal·lar una nova terminal al complex de BASF a la Canonja. Realment estem convençuts com a CTC i també com a BAS que és una bona opció. És una terminal que serà, diguéssim, per tot el territori, que podrà aprofitar sinergies amb el port de Tarragona. La inversió serà efectiva de cara a finals del 2023, quan Combi Terminal Catalunya ja preveu operar la terminal intermodal, coincidint amb el que hauria de ser també l'entrada en funcionament del corredor del Mediterrani. La connexió europea és un dels puntals de l'aposta i és que d'aquest punt en sortiran 5 trens diaris en destinació a Europa i 3 més a la península Ibèrica. L'impuls en aquesta terminal de la Boella també ha de convergir amb la Sal i amb el Port Sec, que s'està desenvolupant a Guadalajara, amb el qual Tarragona disposarà d'un centre d'operacions al centre de l'estat. A finals d'abril començaran les obres d'aquesta altra terminal. La Cambra de Comerç de Reus presentarà un projecte xifrat en uns 800.000 euros per donar una empenta a 26 entitats del territori que tenen intenció d'invertir en energies renovables per autoabastir-se principalment mitjançant la instal·lació de plaques fotovoltaiques en cobertes d'edificis. La institució econòmica vol fer d'aixopluc per aquests projectes cooperatius i vol optar als fons europeus. L'energia sempre ha estat en mans de lobbies, de grans empreses, que seguirà estant-ho en part, però intentarà aquesta estratègia de distribució de l'energia en el territori equilibrar una mica més, sobretot per anar a portar allà on es consumeix l'energia també la producció. A la Conca de Barberà tenen intenció de crear comunitats energètiques, Montblanc, l'Espluga, Vimbodí, el Consell Comarcal i Conca Activa. Aquestes iniciatives, de moment, les lideren fonamentalment els ajuntaments, però consisteixen en la inversió conjunta per generar l'energia per al consum propi, ja sigui per a usos públics, comunitats de veïns o empreses.
Aquest és el nou centre d'atenció de clients de CaixaBank situat a la Rambla Lluís Companys. Compta amb 24 gestors personals especialitzats que assessoren a través de les noves tecnologies els clients que prefereixen utilitzar els canals digitals per relacionar-se amb l'entitat financera. Així doncs, a través del telèfon, videotrucades o missatgeria instantània, els clients poden consultar tots els dubtes sense haver d'anar a les oficines. InTouch és un model de relació comercial on el client gaudeix de l'omnicanalitat. Tots els canals de comunicació que tenia fins ara, oficines, línia oberta, caixers, i a més, un gestor personal expert que l'acompanyarà en totes les seves necessitats financeres, sense haver d'anar a l'oficina si el client no vol. Aquest centre InTouch donarà servei a clients del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Esperen atendre'n 48.000. La direcció de l'EAR Corporation negocia amb el comitè d'empresa la implantació d'un nou expedient de regulació temporal d'ocupació que afectaria la totalitat de la planta de producció de Valls, actualment aproximadament amb mig miler de treballadors. La multinacional americana de components per automòbils justifica les necessitats d'aquest nou ERTO pels problemes de subministrament que està patint la fàbrica i que afecta la producció. Empresa i treballadors iniciaran dilluns les negociacions per definir com s'implementarà l'expedient, que preveu la suspensió de contractes i que la multinacional vol activar a finals de mes i allargar fins a finals del mes de juny. Els treballadors de la fàbrica vallenca de Lear ja van patir un primer ERTO tot just ara fa un any, coincidint amb el primer embat de la pandèmia. Un expedient de regulació que es va acabar prorrogant per la persistència de la crisi sanitària.